en unes setmanes on ciutadans d'arreu del món tenen previst visitar-nos i on ciutadans d'arreu de Catalunya tenen previst sortir a les destinacions turístiques que han escollit, ens sembla del tot inadmissible aquesta deixadesa de funcions. En la mesura que els ciutadans segueixen pagant amb els seus bitllets les taxes per garantir que es pot prestar el servei de control, de seguretat en viatgers i en equipatges, doncs quan aquest servei no es presta adequadament, és evident que aquest conflicte està perjudicant els ciutadans. En aquest sentit, avui mateix, des de l'Agència Catalana del Consum, s'han enviat inspectors a l'aeroport, s'ha fet aquest requeriment d'informació i doncs, ja des de la web del departament i de l'agència s'expliquen als ciutadans que tenen el dret a presentar una reclamació patrimonial en contra d'Aena. El servei s'ha de prestar, si no es pot prestar indirectament, perquè hi ha un conflicte laboral, s'ha de prestar directament. I per tant, tants i tants guàrdies civils que sembla que s'han desplaçat a Catalunya per altres raons, doncs que es dediquin a ser útils en els ciutadans i a garantir que efectivament les incidències en el Prat seran les mínimes.